Bon dia a tots els qui seguiu l'Eucaristia a través del Facebook de la Cofradia del Santo Cristo de Sant Esteve. Ens apleguem per celebrar l'Eucaristia d'aquest quart diumenge de Pasqua, el diumenge del Bon Pastor. Les lectures de la litúrgia d'avui ens porten al coneixement d'una realitat molt estimada pel nostre Salvador, ser el Bon Pastor, el pastor autèntic, que coneix a totes les ovelles i elles a ell. Un únic pastor, Jesús de Natzaret, un únic ramat, tots junts al voltant d'ell. És, sens dubte, un gran somni que algun dia podrem veure com a fet real i quotidià. L'Església celebra més avui i en tot el món la Jornada Mundial per a les Vocacions, sota el lema «Jesús és viu i et vol viu», el que, sens dubte, marca una molt bonica tasca. I així, amb tota la nostra alegria per la Pasqua que estem vivint, iniciem la nostra celebració. Quan desvetllarem els cors a la veu del Déu vivent, junts retrobarem la font de llibertat. Quan aixecarem les mans per cantar al Déu vivent, junts retrobarem la llum d'un nou demà. Ell sabrà trencar les armes, ell sabrà canviar els cors, ell eixugarà les llàgrimes, ell farà fugir les pors. Quan desvetllarem els cors a la veu del Déu vivent, junts retrobarem la font de llibertat. Quan aixecarem les mans per cantar al Déu vivent, junts retrobarem la llum d'un nou demà. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant, que el Déu de la vida, que ha ressuscitat d'entre els morts el seu fill, Jesucrist, sigui sempre amb tots vosaltres. Germans i germanes, ens apleguem al voltant de l'altar per celebrar junts l'Eucaristia en aquest diumenge quart de Pasqua, conegut amb el nom del Bon Pastor. I així ho escoltarem a l'Evangeli. Jesús mateix ens dirà que ell és el bon pastor, el pastor que coneix les seves ovelles i les seves ovelles reconeixen la seva veu. Alegrem-nos i fem festa perquè el Senyor ens guia i tal com hem cantat, ell eixuga les nostres llàgrimes i fa fugir les nostres pors, perquè en aquest temps de pandèmia, ell com a bon pastor veritablement, veritablement camina amb nosaltres i ens guia. I avui, aquest diumenge del Bon Pastor, tota l'Església Universal celebra la jornada de les vocacions. Per tant, pregarem perquè el Senyor cridi joves a la vida sacerdotal i nois i noies a la vida consagrada. I així ho farem i també us demano a vosaltres que particularment també en la vostra paraula, en la vostra pregària. I ara, amb aquest goig del dia de Pasqua, obrim el nostre cor tot demanant perdó per les nostres faltes. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat.
que Déu omnipotent, el Pare que ens estima molt, s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. Glòria a Déu a dalt del cel i a la terra, pau als homes que estima el Senyor. Us lluem, us beneïm, us adorem, us glorifiquem, us donem gràcies per la vostra immensa glòria. Senyor Déu, Rei celestial, Déu Pare omnipotent, Senyor Fill unigènit Jesucrist, Senyor Déu, Anyell de Déu, Fill del Pare, Vós que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Vós que lleveu el pecat del món, acolliu la nostra súplica. Vós que seieu a la dreta del Pare, tingueu pietat de nosaltres, perquè vós sou l'únic sant, vós l'únic Senyor, vós l'únic Altíssim, Jesucrist. Amb l'Esperit Sant, a la glòria de Déu Pare. Amén. Preguem. Déu omnipotent i etern, conduïu-nos al goig del vostre regne, i feu que la feblesa del vostre ramat arribi allà on ha arribat la fortalesa del seu pastor. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que en vós viu i regna la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. Lectura dels Fets dels Apòstols. El dia de la Pentecosta, Pere es posa a dret amb els 11, alça la veu i digué a la gent: tot el poble d'Israel ha de saber sense cap dubte que aquest Jesús que vosaltres vau crucificar, Déu l'ha constituït Senyor i Messies. En sentir això, es van penedir de tot cor i deien a Pere i als altres apòstols: germans, digueu-nos què hem de fer. Pere els va respondre: convertiu-vos i que cadascú de vosaltres es faci batejar en el nom de Jesús, el Messies, per obtenir el perdó dels pecats. Així, rebreu el do de l'Esperit Sant, ja que la promesa és per a vosaltres i els vostres fills, i per a tots aquells que ara són lluny, però que el Senyor, el nostre Déu, cridarà. Pere continua afirmant això mateix amb moltes altres paraules i els feia aquesta recomanació: d'aquesta gent innoble, els que acceptaren la predicació de Pere es feren batejar i aquell dia s'afegiren a les comunitats unes 3.000 persones. Paraula de Déu. Us lluem, Senyor. El Senyor és el meu pastor, no em mancarà mai res. El Senyor és el meu pastor, no em manca res. Em fa descansar en prats deliciosos, en mena el repòs vora l'aigua i allí em retorna.
em guia pels camins segurs, per la mà l'amor del seu nom. El Senyor és el meu pastor, no em mancarà mai res. Ni quan passo per barrancs tenebrosos, no tinc por de res, perquè us tinc vora meu, la vostra vara de pastor, m'asserena i em conforta. El Senyor és el meu pastor, no em mancarà mai res. Davant meu, pareu taula vos mateix, i els enemics ho veuen. M'heu ungit el cap amb perfums, ompliu a besar la meva copa. El Senyor és el meu pastor, no em mancarà mai res. Oh, sí, la vostra bondat i el vostre amor m'acompanya tota la vida i viuré anys i més anys a la casa del Senyor. El Senyor és el meu pastor, no em mancarà mai res. Lectura de la primera carta de Sant Pere. Estimats, si després d'obrar bé us toca sofrir i us suporteu amb paciència, això sí que té mèrit davant de Déu. Aquesta és la vostra vocació, ja que també Crist patí per vosaltres. I així us deixà el seu exemple perquè seguiu les seves petjades. Ell no obrava amb violència, ni tenia mai als llavis la perfídia. Quan l'insultaven, no responia insultant. Quan el tormentaven, no responia amb amenaces, sinó que confiava la seva causa a aquell que judica amb justícia. A la creu, ell portant al seu cos les nostres culpes, perquè no visquem més com a pecadors, sinó com a justos. Les seves ferides ens curaven. Tots vosaltres anàveu errants com un ramat que es dispersa, però ara heu tornat a aquell que és el vostre pastor i guardià. Paraula de Déu. Glòria, glòria, aleluia. Glòria, glòria, aleluia. Glòria, glòria, aleluia. El Senyor ens ha salvat. Jo sóc el bon pastor, diu el Senyor. Jo reconec les meves ovelles i elles em reconeixen a mi. Glòria, glòria, aleluia. Glòria, glòria, aleluia. Glòria, glòria, aleluia. El Senyor ens ha salvat. El Senyor sigui amb vosaltres i amb el vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. Glòria a vos, Senyor. En aquell temps, Jesús parla així. Us ho dic en tota veritat. El qui no entra per la porta al corral de les ovelles, sinó que salta per un altre indret, és un lladre o un bandoler. El qui entra per la porta és el pastor de les ovelles. El guarda li obre la porta i les ovelles reconeixen la seva veu. Crida les que són seves, cadascuna pel seu nom i les fa sortir. Quan té fora totes les seves, camina al davant i les ovelles el segueixen perquè reconeixen la seva veu. Però si és un estrany, en lloc de seguir-lo, en fugen perquè no reconeixen la veu dels estranys. Jesús els parlà amb aquell llenguatge,
però ells no entengueren què volia dir. Jesús continuà, us ho dic amb tota veritat, jo sóc la porta de les ovelles. Tots els que havien vingut abans que jo eren lladres o bandolers, però les ovelles no en feien cas. Jo sóc la porta. Els que entren passant per mi se salvaran de tot perill. Podran entrar i sortir lliurement i trobaran pasturatges. Els lladres només venen per robar, matar i fer destrossos. Jo he vingut perquè les ovelles tinguin vida i en tinguin a destí. Paraula del Senyor, lloança a vos, o Crist. Estimats germans i germanes, hi ha una dita molt bonica d'un tal Harper Lee que diu així. Els rossinyols no es dediquen a altra cosa que a cantar per alegrar-nos. No devoren els fruits dels horts, no nien a l'interior del blat de moro, no fan res més que vessar el cor cantant per la nostra alegria. Per això és pecat matar a un rossinyol. Per això. Puc estar equivocat, però si alguna cosa m'ha anat ensenyant la vida és que en tota relació humana és més important escoltar que parlar. No s'estableix un diàleg millor pel sol fet d'inundar-nos de paraules. Això està molt clar, per exemple, per posar un exemple, en la pregària. No és millor pregària la que se'ns omple de paraules. No haurien d'omplir la pregària de la paraula, no haurien d'omplir la pregària de paraula nostra, sinó d'escoltar la paraula de l'altre en mayúscula, la paraula del qui és el nostre pastor, Jesús, que ens coneix i nosaltres el coneixem. Coneixem la seva paraula i per això el seguim. En alguns àmbits de l'Església, s'insisteix més que mai en la necessitat d'un magisteri eclesiàstic fort per dirigir els fidels enmig de la crisi actual. I avui en tenim una que se'ns presenta, evidentment. Aquestes crides no aconsegueixen, tanmateix, aturar la seva creixent devaluació entre els amplis sectors de cristians. Què vull dir? De fet, no poques intervencions dels nostres bisbes provoquen a vegades reaccions contràries. Uns lloen amb fervor, altres critiquen durament. La majoria els oblida als pocs dies. Mentretant, en l'Evangeli, se'ns recorda unes paraules de Jesús que ens interpel·len a tots. Les ovelles segueixen el pastor perquè coneixen la seva veu. Això és molt important per a tots. Bisbes, preveres, diacres, catequistes, fidels. Tornem-ho a dir. Les ovelles segueixen el pastor en mayúscula perquè coneixen la seva veu. I nosaltres hem de parlar a partir d'aquesta veu que coneixem, no d'altra. El primer i decisiu, també avui, és que en l'Església els creients escoltem la veu de Jesucrist en tota la seva originalitat i puresa, o que hem de fer. No és el pes de les tradicions, ni la novetat de les modes, no les preocupacions dels eclesiàstics ni els gustos dels teòlegs, no els nostres interessos, pors o acomodacions. La veu del pastor, per damunt de tot. L'Evangeli.
Això exigeix no confondre sense més la veu de Jesucrist amb qualsevol paraula que es pronuncia a l'Església. La meva paraula, germans, no pot ofegar la veu de Jesús. La meva paraula s'ha d'alimentar de la veu de Jesús, perquè sóc una ovella. Mai disfressar la paraula de Jesús, mai enganyar-vos, mai portar-vos per altres indrets que no són els que vol Jesús. No hem de donar per suposat que en tota intervenció dels bisbes, en tota predicació dels capellans i dels diaques, en tot escrit dels teòlegs i en tota exposició dels catequistes, s'està escoltant fidelment la veu de Jesús. No vull dir que no ho fem, però hem d'escoltar la veu de Jesús. És la tercera vegada que ho repeteixo, eh? Perquè la nostra paraula sigui eficaç i arribi al cor de les persones. És a dir, ajudi que la veu del Senyor entri més a fons del cor de les persones del creient. Sempre existeix un risc. Complim l'Església d'escrits, de cartes pastorals, de documents i llibres de teologia, de catequesi, de predicacions. Està molt bé, s'ha de fer. Però mai substituint amb el nostre soroll la veu inconfusible de Jesús, el nostre únic mestre. Mai. Ho hem de fer, però mai per tapar la veu de Jesús. Ho recordava una i altra vegada el bisbe Sant Agustí, un gran bisbe, un gran pastor. Tenim un sol mestre, deia, i amb el seu guiatge tots som condeixebles. No ens constituïm en mestres pel sol fet de parlar des del púlpit. El veritable mestre parla des de dins. Hem de preguntar-nos si la paraula que s'escolta a l'Església prové de Galilea i neix de l'esperit del ressuscitat. I aneu a Galilea, ja em trobaré. I allà Jesús parla de ressuscitat. La paraula de l'Església ve de Galilea i neix de l'esperit del ressuscitat. Això és decisiu, eh, germans? Doncs el magisteri, la predicació, la teologia han de ser una invitació a cada creient que escoltem de manera fidel i responsable la veu de Crist, el pastor que entra per la porta. Nosaltres ja som a dins del ramat, però hem de rebre aquest pastor que entra per la veritable porta, que no és un lladre. Només quan un aprèn alguna cosa de Jesús es converteix en el seu veritable ser. No m'heu de seguir a mi, germans. No heu de seguir el bisbe. Nosaltres portem aquesta paraula de Jesús com ovelles perquè aneu estimant i coneixem més el vostre pastor. No m'heu de seguir. No heu de seguir els pastors. Heu de seguir Jesús perquè els pastors també seguim a Jesús i us hem de portar cap a ell. Cap a ell. No haig de ser jo ni els pastors el centre del missatge. Jesús, l'únic. I per acabar, germans i germanes, encara que sembli fora de context, perquè estem vivint un moment cru també, dir-vos que anem molt en compte amb aquelles persones que, sense pastors, que a vegades no entren per la porta, ens diuen que Déu s'ha endut els nostres éssers pastors. Cal dir una paraula sobre això. Per què hem arribat? No creguem aquells que ens diuen que Déu volia això i que és la seva voluntat. M'esgarrifa. L'amor de Déu no és això. Eh? I sobretot, no oblidem que Déu està en cadascuna de les nostres llàgrimes. Perquè el nostre Déu és un Déu que sent passió per nosaltres, dolor, sofriment per nosaltres. No dubtem de que Déu està patint com nosaltres i amb nosaltres, i tant. No oblidem mai que el nostre Déu no és un Déu de morts, sinó de vius, i que la seva glòria, la seva autèntica glòria, és que l'ésser humà visqui.
i els temps ara també. Per això torno a dir, Déu està en cadascuna de les nostres llàgrimes, de les nostres pors, confusions, patiments. Déu està en cada llit de l'hospital, en cada professional, en cada persona que sofreix, que pateix, en cada persona a la qual li donen l'alta, en cada policia que ens cuida, en cada persona que neteja, en cada camioner que ens porta el necessari per seguir endavant, en cada repartidor, en cada família que deixa els seus éssers estimats a les portes d'urgències i que han de marxar plorant i sofrint. I en un llarg engegat, Déu hi és present. Déu està en les nostres creus, però no enviant-nos. Déu no vol que l'ésser humà sofreixi. No caiguem en aquesta blasfèmia. No és el Déu de Jesucrist. La glòria de Déu és que l'ésser humà visqui. La glòria del bon pastor, que coneix les ovelles, és que l'ésser humà visqui. I ara, germans i germanes, proclamem la nostra fe tot dient sí. Creieu en Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra? Sí, i crec. Creieu en Jesucrist, el Fill de Déu i el Fill de Maria, que morí crucificat, ha ressuscitat i viu per sempre? Sí, i crec. Creieu en l'Esperit Sant, en la Santa Església, que Déu ens estima i ens perdona sempre, que ens ressuscitarà i ens durarà la vida eterna? Sí, i crec. Aquesta és la nostra fe, germans, i amb aquesta fe, ara, ens dirigim a Jesús ressuscitat, el nostre pastor i guia. Preguem-li i diem-li, Jesús ressuscitat, escolta'ns. Per tots els cristians i cristianes, per tots els que tenim Jesús com a guia i pastor, preguem, germans, Jesús ressuscitat, escolta'ns. Pels que han sentit la crida de Déu a seguir-lo en el ministeri ordenat o la vida consagrada, i han respost generosament. Preguem, germans, Jesús ressuscitat, escolta. Pels preveres i responsables de les comunitats cristianes que busquen mitjans i recursos per continuar la tasca pastoral i evangelitzadora, preguem, germans, Jesús ressuscitat, escolta. Pels polítics que treballen honestament i sense interès, però també demanant el diàleg i la entesa i el treball comú per gestionar la crisi sanitària, social i econòmica, preguem, germans, Jesús ressuscitat, escoltem. Per la natura, que aquesta primavera reneix amb més força, esdevenint imatge de la nova vida de la Pasqua, preguem, germans, Jesús ressuscitat, escoltem. També hem de pregar pels difunts, especialment els que han mort sols en hospitals i residències, o també els que han mort a casa. Per les famílies que no han pogut acompanyar i acomiadar els seus éssers estimats, que el Déu de la vida els doni consol i fortalesa, preguem, germans, Jesús ressuscitat, escoltem. Per nosaltres, pels nostres familiars i amics, pels nostres companys, veïns, pels nostres difunts, preguem, Jesús ressuscitat, escolteu. Escolteu, Jesús ressuscitat, les nostres pregàries i ompliu el món sencer del vostre Esperit Sant. Vós que viviu i regneu pels segles dels segles. Nada te turbe, nada te espante, solo Dios basta. Nada te turbe, nada te espante, solo Dios basta. Preguem, germans i germanes, perquè aquest sacrifici meu i vostre sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. Que el Senyor rebi de mans vostres
aquest sacrifici a lloança i glòria del seu nom i també pel nostre bé i de tota la seva santa Església. Senyor, concediu-nos l'alegria inestroncable que prové dels misteris pasquals, que l'actualització contínua de la nostra redempció esdevingui per a nosaltres causa de goig etern. Us ho demanem per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres i amb el vostre esperit. Amunt els cors, els elevem al Senyor, donem gràcies al Senyor Déu nostre. Cal fer-ho i és de justícia. És realment just i necessari. És el nostre deure i és la nostra salvació que sempre, Senyor, us lluem, però més que mai en aquest temps que Crist, la nostra Pasqua, ha estat immolat. Per ell, els fills de la llum neixen a la vida eterna i són obertes als fidels la porta del vostre regne. En la seva mort, la nostra mort ha estat vençuda. En la seva resurrecció, tots hem retornat a la vida. Per això, ple de la gran joia de la Pasqua, d'un cap a l'altre de la terra, tot el món exulta i també els àngels i els arcàngels i tots els estols celestials canten l'himne de la vostra glòria tot dient. Sant, sant, sant és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra són plens de la vostra glòria. Hosana a dalt del cel. Beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosana a dalt del cel. Sou realment sant, Senyor, font de tota santedat. Santifiqueu, doncs, aquestes ofrenes, fent qui davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixin per a nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa i, dient l'acció de gràcies, el partí i el donà als seus deixebles tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze i, novament donant-vos gràcies, al passar als seus deixebles tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe, anunciem la vostra mort, confessem la vostra resurrecció, esperem el vostre retorn, Senyor Jesús. Per això, fent el memorial de la mort i la resurrecció del vostre fill, us oferim, o Pare, el pa de la vida i el calze de la salvació. I us donem gràcies perquè ens heu fet dignes
de servir-vos a la vostra presència. Us supliquem humilment que l'Esperit Sant uneixi en un sol cos els que participem del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Església estesa per tot el món i convocada aquí en el dia que Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Feu-la perfecta en la caritat, juntament amb el Papa Francesc i amb el nostre bisbe Agustí i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren en l'esperança de la resurrecció i de tots els difunts. Recordeu-vos avui, Senyor, de tots els que han mort a causa del coronavirus, que descansin en el si de la vostra misericòrdia i admeteu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres i feu que amb la Verge Maria, Mare de Déu, Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols, amb els sants apòstols, Felip i Jaume el Menor, i els justos de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem lloar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre fill. Per ell, amb ell i en ell, vos, Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. Germans, els apòstols van fer aquella gran trobada, aquella experiència profunda, una trobada autèntica amb Jesús ressuscitat. I quan van rebre el do de l'Esperit, van sortir de casa i van anunciar l'Evangeli del bon pastor. També van anunciar, evidentment, al centre de la fe que Jesucrist havia ressuscitat, que era viu, i que nosaltres som fills i filles d'aquest Déu que ens estima i que l'anomenem Pare. Així doncs, agraïts en confiança, vos hem dit: Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ens deslliureu-nos de qualsevol mal. Senyor, allibereu-nos de tots els mals. I un diumenge més us toquem el cor, tu que ets el bon pastor, que ens alliberis de la pandèmia que ens envolta i que agafa a tot el món. Feu que hi hagi pau als nostres dies i per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador, perquè som vostres per sempre el regne, el poder i la glòria. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols, us deixo la pau, us dono la meva pau, no mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vol demanar. Vos, que viviu i regneu pels segles dels segles, que la pau del Senyor sigui sempre en tots vosaltres i amb el vostre esperit. En l'esperit del Crist ressuscitat, germans, doneu-vos ara la pau. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, doneu-nos la pau. Que aquesta connexió del cos i de la sang del nostre Senyor Jesucrist sigui per aquí el gran penyora de vida eterna. Senyor nostre Jesucrist, que la comunió del vostre cos i de la vostra sang no sigui motiu de condemnació, sinó de defensa i remei per la vostra, misericòrdia.
Mireu l'anyell de Déu, mireu el qui lleva el pecat del món, ell que és el bon pastor. I ara, com a pastor que ens coneix, ens diu: feliços els convidats a la meva taula. Senyor, no sóc digne que entreu a casa meva. Digueu només de paraula i serà salva. Déu que crea la llum del sol i les estrelles del firmament, per Crist el cor dels seus fidels ara il·lumina llum resplendent. Crist és la llum que el món fa clar, la llum que el món ha de salvar. Victòria és la nostra fe, la fe d'un poble de batejats. Tal com la pluja mar els camps, fent germinar les bones llavors, la nostra vida així mateix, pluja de gràcia espera de vos, brolli la font de salvació que tenim set de vos, Senyor. Victòria és la nostra fe, la fe d'un poble de batejats. Preguem. Senyor, vetlleu com a bon pastor sobre el vostre poble i conduïu a les prades eternes les ovelles redimides amb la sang del vostre fill, que viu i regna pels segles dels segles. Amén. Bé, germans i germanes, us desitjo a cadascú de vosaltres i a tots un gran diumenge, un dia ben bonic. Aprofiteu aquest sol tan maco que fa, aquestes bones temperatures, estireu una mica les cames, sempre amb prudència, tenint les distàncies que ens demanen i que ens protegim tots, perquè sabem que el que estem vivint ja fa temps és molt seriós i demana, com estem fent, i així és, i hem de continuar la nostra responsabilitat. Que sigui un diumenge maco, que sentim la resurrecció dins nostre, que ens sentim conduïts, portats, pel bon pastor, aquest Jesús que, com dèiem a l'homilia, també plora amb nosaltres, també sofreix amb nosaltres, però com a bon pastor ens portarà realment i ens està portant per camps ben frondosos que ens donaran vida en plenitud.
Preguem individualment per les vocacions perquè no faltin a la vida sacerdotal i a la vida consagrada avui, que és diumenge, de la pregària per les vocacions. Insistim perquè el Senyor cridi que persones a seguir-lo en aquest estil de vida sacerdotal i consagrada. I el diumenge vinent encara tindrem missa per aquest sistema a les 11, germans, encara tindrem. Però dir-vos que també a partir de l'11 de maig, si tot va bé, si tenim el ritme que tenim i tot va bé, ja podrem obrir la parròquia per poder celebrar ja l'Eucaristia. Nosaltres a l'11 és dilluns i, per tant, aquí no hi ha...